amb un xatxa de competició, 3 passos, dret, a la dreta, esquerra davant i tornar el pes sobre el dret. És 1, 2, 3 i fèiem un xatxa amb quart de volta. Ok? I 1, 2, 3, xatxa amb quart de volta, pas, quart de volta i un xatxa per davant amb el peu dret. Xatxa per davant. No endavant, sinó per davant. És una petita concisió idiomàtica. O sigui que quan fem el pas, quart de volta, xatxa per davant. Sí, comencem doncs mirant a la rosa, l'entrada. Pas al peu dret a la dreta, 7, 8, pas, davant, darrere, xatxa, esquerra, pas, quart de volta, xatxa per davant. Afegim amb això un roc a l'esquerra del peu, i 1, i 2, i un Sailor Step. Recordeu el que us vaig dir la setmana passada, un Sailor Step és darrere, costat i costat, no davant. Fem darrere, costat i pas a l'esquerra. Si ho fem a davant anirem malament la resta del ball. És roc, step, 1, 2, costat, perquè marxarem cap a aquell costat. Per darrere amb el peu dret, fem darrere, girem i pas davant. Després del roc queda 1, 2, Sailor, step, pas i pas davant. Tot, sisplau. Comencem, peu dret a la dreta, 7, 8, pas, davant, darrere, xatxa, esquerra, pas, quart de volta, xatxa per davant, roc, 1, 2, Sailor, 1, 2, 3 i 1, 2, 3. Pas davant. Afegim, següents, roc davant, peu esquerra, 1 i 2, i recordeu el que us vaig dir, versió senzilla, 2 passos enrere, versió normal del full, pas en volta, pas en volta. O sigui, pas en volta sencera cap enrere, hem fet el roc, step, pas, i aprofitant l'inèrcia del cos, un coaster, step amb l'esquerra. Fem tot això des del roc a l'esquerra, 7, 8 i 1, 2, Sailor, step, pas i davant, roc, step, volta, coaster, step. Sí? Crec que sí. Tots, sisplau? Vinga, 7, 8, dreta, davant, darrere, xatxa, esquerra, pas per davant, 1 i 2, roc, step, Sailor, step, pas, roc i volta, coaster, step. Molt bé, intentem fer-ho davant meu, mirant amb mi. Com feu la volta us ho aniré dient, però si no mireu a la rosa davant, si no s'equivoca com jo, ho farem bé. Pas a la dreta, 7, 8, 1, 2, 3, xa, pas quart de volta i per davant. Xa, roc a l'esquerra, Sailor Step, 1 i 2. Anem a l'esquerra, pas i girem. Roc i 1, 2, coaster, step. Intentem fer-lo ara un cop més, però mirant a l'entrada, va. I així que ho acabeu d'agafar, vinga. 7, 8, pas, davant, darrere, xa, pas per davant, xa, roc i pas i costat, darrere i davant. I 1, 2, pas, coaster, step. Aquest costat surt fenomenal. Bé, escolta, som aquí, doncs continuem aquí. Fem un triple cap a la dreta, un triple cap a la dreta, és un xatxa, però amb l'últim pas anem endavant, és una rumba com si fos ràpida. Pas i davant. Si fos un xa-xa-xa seria triple cap a la dreta, xa-xa-xa. Pues no, és pas, costat, davant. Si me miréssiu a mi, ho faríem pas, costat, davant. Amb el mateix peu. Sí. Estem així de l'últim Sailor, coaster, perdona. Fem 3 i 1, 2, 3. I passos. Pas, costat, darrere i un altre coaster, step. Mireu-me aquí així. Intentarem fer el roc i la volta. Roc i volta cap a la nostra esquerra, 7, 8 i roc, step, pas, coaster, step, i 1 i 2,
pas, costat, darrere, darrere, coaster, step. Aquí queda bé, no? Doncs a veure, des del principi, vinga. 7, 8, dret, davant, darrere, xa, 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 pas, girem, vinga, suau, un rock, 1, 2, sailor step, darrere i davant, pas i giro, 1, 2, coaster, 3, 1 i 2, pas, costat, darrere, darrere, coaster, step, pas, volta i xa, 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 cap a la dreta, xa, xa, xa. Primer pas del ball. O sigui, hem tornat a començar el ball aquí. Aquest costat. Quan fem la volta truqueu a la policia, per si us heu perdut. Si m'he perdut jo, perquè no me'l veureu. 7, 8 i 1, 2, 3 i el xa-xa. Pas, girem i el xa-xa. El rock. 1, 2, darrere i costat. Darrere i pas. Volta. I 1, 2, coaster step. 1, 2, 3. Pas, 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 coaster step. Pas, mitja volta, xa, xa, xa. Correcte, comencem aquí, vinga. Aquesta paret. A poc els anirem fent totes. Pas a la dreta, 7, 8 i 1, 2, 3, xa-xa. Pas, quart de volta i per davant. Xa, xa, xa. Rock i sailor, gireu cap amb mi. 1, 2, 3. Rock, volta. 1, 2, coaster, triple. 1, 2, 3 passos. 1, 2, 3, 4, coaster, step. Pas, girem, xa-xa i 1. Rock, xa-xa esquerra. Quart de volta. Mirant cap amb mi, això aquí. 1, 2, sailor step, darrere i davant, volta, 1, 2, coaster step, triple davant, pas, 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 un coaster, pas i xa-xa dreta, comencem el ball i 1, 2, 3, xa-xa, pas per davant, xa-xa, xa, 1, 2, sailor step, darrere i davant, volta, 1, 2, coaster step, i 1 i 2, pas costat, darrere, darrere, coaster step, pas, girem, xa, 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 bridge, xa, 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 pas, girem, xa, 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 comencem. Això és aquí. Senzillament fer. Vindrem del pas, mitja volta i xa, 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 1, 2, xa, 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 pas, girarem i tornarem a començar a la paret del davant. Intentem fer 4 parets, aprenent-ho, 4 parets i posarem la música. Acabarem amb el bridge. Vinga, comencem. 7, 8 i 1, 2, 3, xa-xa, per davant. Rock a l'esquerra i sailor step. Anem a l'esquerra. 1, 2, 3, pas, pas, 1, 2, coaster, xa-xa, 1, 2 davant, pas, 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 coaster, pas i xa-xa i 1, 2, 3, quart de volta, per davant. Vinga, suau. 1, 2, sailor step, pas i giro, volta. I 1, 2, coaster step. 1 i 2, pas, costat, darrere, darrere coaster, pas mitja, xa-xa dreta. I xa-xa, 1, 2, per davant, mirant cap amb mi. 1, 2, 1, 2, 3, darrere i davant. 2 passos, volta. 1, 2 i 1, 2, triple. Pas i davant. Pas, costat, darrere, darrere i 1, 2, 3. Vinga, xa-xa dreta. 1 i 2. Vinga. L'última, per davant. Rock i sailor. 1, 2, 1, 2, 3. Darrere i davant. Pas, giro, volta i volta. Coaster step. Xa-xa davant, pas, costat, darrere, darrere, 1, 2, 3, i atenció al bridge, que vindrà ara. Fem el rock, el xa-xa, fem els 3 quarts de volta, i xa-xa, i aquí tornem a començar el ball un altre cop.